Estem aquí a Roses, s'ha celebrat la primera edició de les Mission X3, que és el Trail Cap de Creus. El còmput general és molt bo, molt positiu, ja que el parc natural ens ha deixat passar per llocs amb un nivell paisatgístic molt alt i hem tingut molta gent aquí al Cap de Creus. Estem molt contents i ara continuar a treballar per Mission X3. Hem dissenyat aquests 3 recorreguts que tots són molt diferents, no? Ja que el Cap de Creus és baixa muntanya, Ull de Ter alta muntanya i Callaràs mitja muntanya, i bé, esperem que a la gent els hi agradi. All just waiting for the gun. We are tied to the truth, the tie that binds me to you, and I'm acting on my words with all that I have heard, with honesty in mind. You'll find that I'm not that I see the truth in my eyes. Your spirit, I will dig a hole and I'll throw you, and only time will tell if we're all just cynics on the run. I will lift her love and I'll break your spirit. I will dig a hole and I'll throw you, and only time will tell if we're all just cynics on the run. If we're all just cynics come undone. Ha sigut una cursa una mica tàctica, jo el primer tall he sortit una mica conservador, tant en Gerard com l'Adrià han pegat una miqueta d'això, no? Que al fer tanta calor s'han deshidratat una miqueta, han hagut de baixar una mica el ritme, jo ho he mantingut, l'he incrementat una mica i a Cala Joan Puls m'he posat primer i fins a la meta. En el meu palmarès m'ha fet molta il·lusió guanyar aquesta cursa i la intenció és seguir les X-Mission, que serà la cursa de Vallter i la Callaràs. Deep, so